Queremos presentar, hacer público un acuerdo, una propuesta de acuerdo de segunda actividad que vamos a hacer extensiva a todos los municipios de Cataluña para regular el tema de la segunda actividad de la policía local. Y cuando digo regular, me refiero en términos amplios. Es verdad que en algunos ayuntamientos dispone actualmente de lo que es el reglamento de segunda actividad, porque así lo establece la ley. En la mayoría, en la inmensa mayoría, ni siquiera tienen eso. Pero es un reglamento de segunda actividad que muchas veces se le escapa a algunos aspectos importantes que nos preocupa a nosotros como sindicato, porque se olvida de algunos compañeros que pues por algunas circunstancias laborales, accidentes y demás, o por causas de enfermedades que sobrevenidas, no pueden realizar las funciones que estaban realizando hasta ahora, se le reconoce una determinada invalidez y a partir de aquí el ayuntamiento se lava las manos y se queda con un 50% de la base de cotización y ahí te las apañes, ¿no? Entendemos nosotros desde el punto de vista del sindical, entendemos que eso primero es una injusticia social y desde el punto de vista legal también es una injusticia, porque la ley permite que un compañero, un trabajador, un policía, una vez esté trabajando, si adquiere una enfermedad determinada, pueda continuar en su puesto de trabajo, aunque realizando diferentes funciones. I traslladar la situació en la que trobem. Gent que per actar servei o no ha tingut un accident, veuen, a part de, que veuen marmades econòmicament la seva retribució salarial i això que implica també la família i de pel sí del fet de cuidar-se un si mateix, veiem que per raó de tenir discapacitat ens fan fora de la feina. Sí, això és un efecte molt important perquè en molts casos o no els hi dona documentació, una resolució de l'Ajuntament, en altres sí, però no aplica la llei que és d'aplicació directa a tot l'estat espanyol, que és la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de la ONU, i ens trobem que molts tècnics d'Ajuntament després estan incomplint directament la normativa, els jutjats estan incomplint la normativa, s'està informant, però tenim un problema greu i també el TSJ, des d'aquí vull dir-ho, que no estan aplicant la llei, ens estan aplicant règims de cotització passives, nosaltres som de règim de cotització general, les sentències ho diuen, o sigui, és que ni els jutges a vegades saben la pròpia llei. És una victimització secundària, se'n diu, és a dir, víctima primària per l'accident, i després la victimització secundària és per tota l'administració, jutjats, feina, tothom que et gira l'esquena i tothom que et diu que no. Però això no està penat. I tu t'ho has de menjar. El CERMI, que és el Comitè Espanyol de Persones amb Discapacitat, que són els encarregats del compliment de la Convenció de la ONU Espanya, ha dit clarament que el que està passant amb les policies locals és completament discriminatori, que vulnera la Convenció de la ONU i, a més, vulnera altres normatives de l'Estat espanyol. També vulneraria tot el que són directives europees sobre discriminació. Per tant, motiu, el complicat dels ajuntaments és que tenim que anar ajuntament per ajuntament. I això és molt complicat. Que salga a la luz estas situaciones y que el ayuntamiento, los ayuntamientos, las administraciones públicas adquieran el compromiso de poder continuar, que esta persona, una vez que tiene ese problema, continúe trabajando en su puesto de trabajo, aunque con funciones adaptadas a esa nueva situación. Con lo cual no perdería su situación de agente y podría desempeñar una función perfectamente que estaría haciendo actualmente a lo mejor un guardia que está en plenas facultades, que no tiene ningún problema, pues la podría desempeñar este compañero. Esto implica definir un catálogo de puestos de trabajo en los que poder colocar a estas personas.